Les addiccions són malalties, trastorns complexes. Es creu que les conductes addictives provoquen canvis en el funcionament i la estructura cerebral. Aquests canvis provoquen alhora un seguit de manifestacions a nivell psicològic, a nivell cognitiu i a nivell comportamental que serien les conductes addictives en si. Quan la conducta inicialment inofensiva, plaent, es converteix en desadaptativa, no saludable per la persona, comencen a aparèixer conseqüències negatives derivades d'aquesta conducta. I tot i així, la persona continua portant-la a terme. A la unitat d'addiccions tenim 3 dispositius. Per una banda tenim el CAS, seria tot el que és consulta ambulatòria. Després tenim la unitat de desintoxicació hospitalària, que implica, per tant, un ingrés 100%, es pernocta dins de l'hospital. Tenim també l'hospital de dia, és una hospitalització parcial, de teràpia individual i teràpia grupal, dirigida a enfortir la motivació que l'ha portat a deixar de consumir, i aspectes més específics de les addiccions, com poden ser la identificació de les situacions de risc, com prevenir-les. La unitat d'addiccions de l'Hospital de Sant Pau anualment veu entorn a 200-300 nous pacients a nivell ambulatori, a nivell del CAS, més de 2.000-2.500 visites de seguiment i una mitjana de 350 pacients ingressats a la unitat de desintoxicació. Actualment les addiccions més prevalents que ens trobem a l'hospital són les addiccions a l'alcohol i a la cocaïna. En tercer lloc, probablement cada cop més pacients amb problemes al cannabis. Vaig veure que tenia un problema i que per mi sola no me n'en podien sortir. Vaig tenir la primera visita amb el doctor i és quan vam decidir que tenia que entrar a la sala Montero. L'estada mitjana d'ingrés hospitalari és entorn a 15 dies. En aquest període sol ser suficient per assolir la desintoxicació. Qualsevol situació d'ingrés hospitalari sol representar una experiència negativa pel pacient. Tot i així, nosaltres intentem aportar una situació de màxima seguretat i màxim control per tal que aquest període sigui el més fàcilment assumible pel pacient. Les infermeres sort d'elles perquè allà jo estava com molt vulnerable i elles van estar al meu costat en tots els moments que vaig necessitar. El dia a dia, tracta una mica de recuperar o reordenar aquests hàbits o aquestes rutines que a vegades quan un està en consum actiu es perden. Necessitats tan bàsiques com el menjar, el dormir, fer exercici, la higiene, això és un espai segur al final per ells, i a vegades fa por sortir. I quan portes aquí 2 setmanes, estàs canviant moltes coses, tornar-te a enfrontar a la teva realitat, que és la que tens fora, és difícil. Tenim la qüestió d'una certa pressió social, de que, bueno, ni perquè no bebes, i home, i tu surts de festa i no veus, vull dir, hi ha una certa insistència del consum. Lo más importante al final para estos pacientes o para estas personas que tienen estos problemas es, primero, que puedan ganar confianza en ellas mismas y, sobre todo, y también muchísimo más importante, que no se sientan juzgados. L'estigma fa que un pacient tardi més a demanar ajuda, perquè el nivell de vergonya i de culpabilitat que té és altíssim. L'estigma fa també que aquest pacient, quan es posa en tractament, ho digui a un grup molt reduït. El suport dels altres es redueix. I l'estigma també fa que els familiars, això ho diuen la majoria, redueixin les seves relacions socials. És una muntanya russa que diem, que són altibaixos, i quan veus que hi ha altres famílies que estan en la mateixa situació, allà dintre l'únic que fem tots és despullar-nos amb tots els sentiments, amb les experiències i explicar tot sense pors, sense complexes, sense res. Les teràpies m'han donat la vida. La unitat d'addiccions de Sant Pau va ser una unitat pionera dins l'estat espanyol. Ha tingut sempre uns molt bons professionals que han estat donant un servei excel·lent, molt ben reconegut per la resta de la comunitat mèdica i científica. Tenim psiquiatres, tenim psicòlegs, psicòlogues, la companya de treball social, els companys d'infermeria, les companyes de neteja, els companys de seguretat i nosaltres a la part d'administració. Como trabajadora social, haces la exploración de la situación, de los factores sociales
que pueden interferir en el proceso de rehabilitación. Se movilizan los recursos individuales familiares y también la coordinación permanente con otras trabajadoras sociales de la comunidad. Esto es lo que hace que se garantice la atención y el seguimiento de nuestros pacientes fuera ya de lo que sería la atención hospitalaria. A lo millor que algú que em pugui veure i que estigui en una situació que té por o pensa que la gent i el que diran, dir-li que tampoc passa res, que no tingui por i que mirant endavant i amb un esforç tothom se'n pot en sortir. I que demanar ajuda sempre està bé.